Però amb ganes, eh? Canta amb ganes. No, ara. I amb tu una mica. Va, puja dalt. Ara puja dalt, ara puja baix. Un momento. Ara, Pepe. Ara. Però tu no ho sé jo. Es que es muy lenta. No, lenta no. Prepárate. No, no sé qué es esta versión. ¿Qué? Mira.